l'autobús! L'autobús a l'autopista! Sí, he pagat. Vale, mira, Juli, amunt! Albert, treu-ho! Albert, mira endavant. Albert, no mirem endavant. Carlota, perfecte, Vinga, Caral. No deixis que et torci. Sí que es posa. Porta la panxa aquí. Porta el minut. Vinga, va, tranquils, que ja tenim l'opcionet a dalt. No feu que això no es mor. Puta merda, sisplau. Fes la foto ara. Això és una merda com una merda. Puta merda, Castell. Tranquils, la meravella recupera.